Barcelona Salut als barris El Besòs i el Maresme. Sirian. El programa Sirian promou l'ús d'anticoncepció dels serveis de salut reproductiva entre les noies i nois adolescents, les dones menors de 50 anys i els homes menors de 30 anys. En entrevistes personals, de manera confidencial i en espais comunitaris, es donen a conèixer els recursos de salut sexual i reproductiva del barri, s'expliquen els diferents mètodes anticonceptius, es resolen dubtes, es desmitifiquen creences sobre sexualitat i mètodes anticonceptius, es faciliten preservatius i, en cas necessari, es deriva a altres programes i serveis. Entre l'octubre del 2014 i el desembre del 2016 hi van participar 1.131 persones, de les quals un 31% eren menors de 20 anys. La satisfacció amb el programa és molt alta. Les avaluacions mostren un 14% de millora de l'ús correcte de la contracepció efectiva en les persones entrevistades. A més, en els barris on s'ha dut a terme el programa, baixa la fecunditat adolescent respecte a altres barris en situacions similars. Barcelona Salut als barris El Besòs i el Maresme s'ha pogut dur a terme gràcies a les persones que viuen i treballen al barri. Els bons resultats obtinguts fins ara ajudaran a continuar creant sinergies i a detectar noves necessitats i oportunitats de salut al barri.